A l'Ajuntament de Cardedeu existeix una xarxa formalitzada, la d'infància i adolescència. Aquesta xarxa, amb més d'un any de vida, queda dividida en quatre comissions. Una d'elles és la d'atenció a les famílies i està formada per representants de les famílies d'escoles bressols municipals i les AMPAs infantils de primària i secundària. El curs passat, aquesta comissió ja va estrenar un cicle de xerrades que continuarà durant tot aquest curs escolar i seran de temes ben diversos. La primera activitat organitzada ha estat un taller de moixaines dirigida a mares i pares de nens d'entre 0 i 3 anys. Durant aquest primer taller, els nens van poder experimentar amb el tacte i l'oïda. Amàlia Gironès, especialista en animació infantil, va ser la conductora d'aquesta sessió lúdico-educativa plena de recursos. L'Amàlia va donar un ampli repertori de jocs i cançons com a eines per reforçar els elements de la comunicació entre els infants i les seves famílies. La propera xerrada serà dimarts 14 de desembre a les 8 a la Biblioteca Marc de Vilalba. Aquesta tractarà de la sexualitat i l'afectivitat a l'adolescència. La xerrada pretendrà reflexionar amb les famílies dels adolescents les noves emocions, sensacions i desitjos que es viuen durant aquesta etapa, així com també conèixer tots els canvis en les relacions.